Benvingudes, benvinguts a Girona Turisme TV, una nova plataforma audiovisual amb la que tenim ganes de fer-vos conèixer a la nostra ciutat. Aquest nou canal de televisió us permetrà fer un tast pels millors atractius de la ciutat de Girona. Diuen que una imatge val més que 1000 paraules, però permeteu-me que us expliqui breument què hi podreu trobar a la nostra ciutat. Girona és una ciutat acollidora, diem que té una mida humana, i et permet amb un petit recorregut endinsar-te en el barri vell, a la ciutat medieval, i gaudir dels 2000 anys d'història de la ciutat. I no només del seu aspecte patrimonial i cultural. Girona té secrets, llegendes i misteris amagats que estarem encantats de compartir amb vosaltres. Estic segura que us agradarà l'experiència de recórrer els nostres carrers laberíntics, els que formen part del call jueu de la ciutat, i descobrir-hi com era la vida en aquells moments. Si continueu carrer de la Força amunt, us trobareu també a davant de l'impressionant monument de la catedral amb els seus 90 graons. Envoltats de pedres mil·lenàries, Girona també us oferirà una visió panoràmica de la ciutat si passegeu per la seva muralla. Però entre aquestes pedres mil·lenàries no només hi trobareu història. Aquí hi trobareu el comerç tradicional, però també botigues de grans dissenyadors nacionals i internacionals. Les fires i mercats al carrer són també esdeveniments que setmana a setmana trobareu quan visiteu la ciutat. Girona és una ciutat gastronòmica per excel·lència, com ho demostren els molts restaurants que hi ha a la ciutat, guardonats alguns d'ells amb estrelles Michelin. Al mercat municipal hi trobareu alguns dels nostres millors cuiners fent les seves compres diàries als productors locals. I finalment, deixeu-me que us convidi a algun dels molts esdeveniments que programem tot l'any a la ciutat. Teatrals, musicals, el que més us vingui de gust, perquè la vostra estada doni per molt més. Sigueu benvinguts a Girona.